Caldosset. Arròs caldosset, sí. Aquesta és una cassola, si no n'hi ha prou caldo la pitxirem. Vale. Està clar ja? La carxofa, la carlota, pimentó verd i roig, garrofló, guisols i carlota, tomata, ara, conill i pollastres. Ara vaig a sofregir primer la carn i a continuació les verdures. Aquí está. Claro. Què fem ja jo? Sofregint tota la Ara carxoteta? tota la carxota. Tota alta, que no sé això. Voy a picar 4 llets y después se tiene que llevar. Vale. Els allells són per donar gustes. Es poco de gusto, sí. Té que estar doraet Y un poquito de o que doraet? con agarre sabor. Si dice el sabor ahí, después aquí en la tomata, el sabor que me está. Ara ho passem tot a la olla gran. Sí, perquè esto ahí no va provocando. Ah, se solta i ja se mescla tot, no? Con el sabor, ¿no? Sí. Aquí el caldo. Aquí la cachofeta, o tiro un poco de esta. La cachofa necesita menos. Per això la tirarem a l'últim, no? Sí. Això també, el condiment és al gust sempre, no? Ja Si jo, no, si alguno va a picarle, pues no pica. Ya, al gust de cada uno. ya es a gusto de cada uno. Ahora poden picar avia o caldo de... Caldo preparat. Mamàlica. Ara ja jo fiquem caldo de pollo de carretilla, no? És el que mos agrada, que és natural. Eso. Ja hem ficat ja, ara li fiquem el caldo de pollo natural i així ne diluïm un poquet. Avia la ficat una poqueta. Vale. I ara segurament després rectificarem i a lo millor li añadim un poc més, no? Més caldo, més. Al final n'hi fiquem dos, No, perquè mos agrada més coloret. més coloret. Que bona pinta. Ah, però este no és en enebra, este és en pols, no, ja jo? Todo. Sí. Encara que en enebra, la veritat és que quan ho fem en enebra també queda molt bé, Ja, el mateix. És el mateix. A mi m'agrada molt la enebra per ahí. I m'agrada molt el sabor de la enebra, de la safrà. Deixem que buiga, no? Sí, sí. Ara té que bullir per donar mitja horeta. Lo únic que mos queda per ficar és... L'arròs. No, el fetge també. Ah, bueno, el fetge. Que el fetge el ficarem després, És no? a última hora. A última hora. El fetge això és a última hora. Ja té bona pinteta, això. Vaig a provar de sal. Molt bé. Així el iaio planta romero, planta tomaquetes, planta... Hi ha vegades que planta pimentonets. És el seu hortet xiquetet. Julivert. Planta un poquitiu de tot. Va plantant així cosetes i les va utilitzant en els seus guisopos. Què és això, iaio? Romero. Ah, Això és romero. el tenim així plantaet. I què fem en el romero? Posar un poquet de gust, com si digués la vaquetes. Ara t'he de picar les caragoleses de los habitats. Ah, molt bé.
Què estem fent, iaio? Fica't els caragols, el romero, primer un poc de romero i ara els caragols. Molt bé. Iaio, és que en tot el que li fica no pot eixir res mai roïn. Ahí. Ara una miqueta ja llevem el romero. Vale. El romero és donant una miqueta de gust. I l'altre que menjar-ho. Caragols. El conillet, el pollastre, el pimentonet. Està perfecte. Està perfecte? No ho dubtàvem, iaio. Que no ho dubtàvem. No? No. La corriente fue muy lento. De que no se mincha el caldo. I ara, per últim, entonces ja mos queda el fetxet. Y llamar al romero ya. Com està el tema de uno d'arròs, quants de caldo? Tres de caldo. Vale. Pero siempre tenía que ganar aquí, porque es arroz caldo. Vale. Què estem fent, iaio? Mira, Ah, vale. ho ha passat ahí para que es vega. Ah, molt bé. Y ahora como ya está el caldo, ya veo que está haciendo. Molt bé. Y ahí está el caldo. Així tenim el caldet. I així anem a ficar l'arròsset, Así no? está que el arroz se marcha ya. Molt bé. ¿Para cuántas raciones? Un cuenco, Tengo son 4 raciones, seguro. Mira, una maneta, sí? no va separado ya. Ara ho ajunten tot, iaio, No. no? Cada un se serveix el que vol. La agarra d'ahí, sí, que si le vol el caldo otra vez d'ahí. Molt bé. Això no se llança a perdre, si fica l'arròs, ja se llança a perdre. Correcte. Dime l'arròs que vols.